qui vindrà a viure a València? Vull dir, si n'hi ha una quantitat de pisos buits que complirien totes les necessitats de la població actual i s'estan construint tant en l'excusa de baixar els preus i no han fet més que pujar. Fa 15 anys en el barri de Russafa un pis costava 5 milions de pessetes, les antigues pessetes. Avui en dia, per menys 75 no el trobes. Aleshores, si d'alguna manera s'ha lliurat sol per a construir, per a baixar els preus, algo ha passat ahí, no? Jo penso que no sols és a València, O sigui, a València és exagerat, no? Anem a veure. València és un que té molts recursos, que tal, que mira ara sí l'oceanogràfic, mira... A nivell de turisteo, que vinga gent, que vinga a labore, però a nivell lo que és l'escala social baixa, la gent continua dormint baix dels ponts, la gent continua anant allí al mercat de la droga a les canyes, la gent continua vivint en maneres precàries, no? I per molt que vinga el papa i se gasten diners o la Copa Amèrica i fer una València molt bonica i tal, el que és el submón que la majoria de la gent no veu, és que continua sent igual, no? Personalment, en realitat, seria un pas d'integració, que no se'ns tractarà com un gueto i marginal, sinó que veurem que la gent que estem així, molta gent tenim ganes d'obrir-se i de que la gent veja altres formes de vida i de que aquesta societat per a nosaltres és un engany que els poderosos estan utilitzant molt bé i que en realitat per culpa d'ells n'hi ha una barbaritat de gent que estem passant-ho mal, no? Venga, 2 veces ataca primero, yo nunca la he visto avisar. Tiene la fuerza de todos los mares. La rumba entra en tu cuerpo en tan solo segundos y entonces no puedes parar. Tiene el efecto de todas las drogas. Bé, jo ara estic visquent en Barcelona. En Barcelona és una ciutat gran i en realitat n'hi haurà 20 o 30 centres socials. I a nivell de cases ocupades, un muntó. Aquí a València és una cosa que per ser la tercera ciutat més gran que n'hi ha, la gent no s'ho explica. A València en realitat està molt matxacada, en Cotino, en tal i qual. Així, i ara que ve la Copa Amèrica i tal, així va haver una... I en lo del papa ja té un escompte en el carrer, n'hi ha una repressió bestial. Ara volen ficar 1.000 camarenes, tal, no sé quant. Porque la Comunidad Valenciana tiene 4.600.000 personas, pero se le vincula a una población de más de 5,5 millones de personas que tienen también que tener su derecho de atención de salud, como tienen desde luego garantizado a lo largo de todo el año. La Comunidad Valenciana dicen que va muy bien, que esto y que lo otro, porque claro, lo que funciona es la construcción. Pero ¿y el resto de la industria qué? ¿Dónde se queda la industria del calzado? ¿Dónde se queda el textil? ¿Dónde se quedan todas las demás industrias? ¿Por qué no les dan las mismas facilidades a ese resto de industria? Porque si algún día pasa lo que están diciendo de la burbuja, de la urbanización revienta, ¿qué va a pasar con la Comunidad Valenciana? ¿De qué vamos a comer? Si no nos queda agricultura, todo lo vamos a tener que traer de fuera. Si el textil se está yendo a hacer gárgaras por las importaciones de los chinos, y todo, ¿de qué va a vivir entonces la Comunidad Valenciana? ¿O solamente va a ser del turismo? Que si heu vist els plànols, o sigui, si algú ha vist els plànols, doncs suposa construir 600.000 metres quadrats d'horta al voltant del riu Xúquer, una zona on històricament no s'ha construït per al perill d'inundació. Són aquest tipus de problemes que després ens trobem en que quan el riu creix la gent s'ofega, i moltes voltes no és un problema que el riu ha crescut, el riu creix cada certa quantitat de temps en el País Valencià, és la poca planificació. En el moment en què passen 10 anys sense que el riu se desborde, la gent ja se pensa que això no va passar. I sí, va passar i passarà, i van a construir una megaciutat dins d'una zona ja saturada com és Cullera, on des del far de Cullera, mirant cap a Cullera, ja no es veu la muntanya perquè està completament coberta de finques,